10 d'octubre del 1938, en campanya. Estimada mare i germans, molta salut us desitjo com actualment ho és la meva. Poques coses us puc contar, doncs va seguint la vida al seu curs normal, esperant amb ànsia el dia final d'aquesta maleïda guerra que ens fa viure a nosaltres, els soldats. Els soldats, dic, què li sembla, mama? Jo, soldat, i amb 10 mesos que fa que estic a la guerra. Si el papa tornava, pobre. Ell que no volia que em mogués mai del seu costat perquè no em passés res. I ara ja 10 mesos fora de casa. D'aquesta casa que tant ens ha costat perquè... Oi, mama, que jo també he fet alguna cosa per tenir-la bé. I per 4 bandidos que tinguem d'estar tan separats. Jo a la guerra, vivint com les bèsties, carregat de misèries i sempre la vida en un fil, i vosaltres passant gana i de més calamitats. Però no s'amoïni, que quan tot això s'acabi, jo tornaré. I aleshores a treballar. Tinc unes ganes de poder tornar a aixecar la porta del magatzem fins dalt de tot, treure el carretó, posar les escales, taulons, cola, verd, blau, que no falti el regle ni la nyinyola i carretera avall, cap a treballar. I al vespre, abans de sopar, assentar-me a la tauleta del racó del menjador i apuntar la feina. Que bonic serà.